Hola a tots, som amb la Sandra, del Club de Patinatge Artístic d'Esplugues. Hola Sandra, veiem que esteu muntant també vosaltres una carrossa aquí per la cavalcada. Doncs sí, ens han encarregat els reis que portem els regals. Molt bé. Sa Majestat aquest any amb la crisi necessiten ajuda, no? Això mateix. Molt bé. Hem cridat a nosaltres. Molt bé, i què us ha motivat a respondre A la crida dels reis. Exactament. Doncs, mira, aquest any és el 30 aniversari del club, aleshores tenim previstos fer una sèrie d'actes i tal, i el primer que volíem fer a 2012, ja que som un club que està format per la majoria són nens petits, doncs era participar en la cavalcada de Reis, que és el més maco, diguéssim, pels Reis. Molt bé. A veure, salta a la vista que aquesta carrossa està molt més avançada que els vostres companys aquí al costat. Bueno. Ja heu invertit moltes hores? La veritat és que vam venir divendres i hem vingut avui, però som molta gent i tenim moltes ganes de treballar. Deu ser que és el primer any, potser. Molt bé, la motivació és important, Sandra. Suposo. Molt bé, doncs desitgem que vagi molt bé. Moltes gràcies. I com es pot veure, la feina quasi està feta ja pels Reis. Quasi. Moltes gràcies. Vinga, Sandra, a reveure. Merci.